Endevina quan t'estime, escrita per Sam McBraney, il·lustrada per Anita Jeram, editorial Còquinos. Era l'hora de dormir. La xicoteta llebre color d'avellana agafava, amb fermesa, les orelles de la gran llebre color d'avellana. Volia assegurar-se que la llebre gran l'escoltava. Endevina quan t'estime. Li va dir. Uf, no crec que puc endevinar-ho, va contestar-li la llebre gran. Així. Va dir la llebre xicoteta obrint els seus braços tant com podia. La llebre gran, color d'avellana, tenia els braços encara més llargs. Doncs jo t'estime així, li respongué. Quan? Va pensar la llebre xicoteta. Doncs jo t'estime fins aquí dalt. Afegí la llebre xicoteta. I jo t'estime fins aquí dalt, contestà la llebre gran. Que alt, tant de bo jo tinguera els braços tan llargs. Va pensar la llebre xicoteta. Aleshores, tingué una idea. Es va posar cap per avall i va deixar caure les potes sobre el tronc d'un arbre. T'estime fins a la punta dels meus peus. Va dir. I jo t'estime fins la punta dels teus peus, li respongué la llebre gran color avellana, alçant-la en l'aire per damunt del seu cap. Doncs jo t'estime tant com puga dalt botat, li digué tot rient la llebre xicoteta, pegant boig amunt i avall. Doncs jo t'estime tan alt com puga botar, somrigué la llebre gran, i va pegar un bot tan gran que les seues orelles fregaren les branques d'un arbre. Quin bot, va pensar la llebre xicoteta. com m'agradaria botar així. Jo t'estime d'ací fins on acaba aquell camí. Li digué la llebre xicoteta. Jo t'estime més enllà del riu i de les llaunanes muntanyes, digué la llebre gran. Que lluny, pensà la llebre xicoteta color avellana. Tenia tanta son que no podia pensar més. Aleshores va mirar per damunt dels matolls cap a l'enorme foscor de la nit. Res podia estar més lluny que el cel. t'estime d'ací a la lluna. Va dir i va tancar els ulls. Això està molt lluny, va dir la llebre gran. Molt, molt lluny. La llebre gran, color avellana, va agitar a la llebre xicoteta sobre un llit de fulles. Es va quedar al seu costat i li va fer un bes de bona nit. Després es va apropar una mica més i li va xiuxiuejar a l'oïda. Jo t'estime, l'anada d'hacia la lluna i la tornada. I conte contat, conte acabat.